Avui hem començat un acte de mobilització en reivindicació de la negociació del conveni del metall. És un conveni que fa 15 mesos que el tenim bloquejat, però ja no només el que és la negociació pròpia del conveni aquest que va vèncer fa un parell d'anys, sinó a més o sigui, el tema dels endarreriments de salaris del passat conveni, no? Es va guanyar una sentència en el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i la patronal ha recorregut i no sabem quan cobrarem els endarreriments, no? És un tema que és sine die, no? Llavors, per aquest tema i a més o sigui per el que és la negociació del conveni, que està estancada, la patronal no vol negociar i en tot cas, si vol negociar, diu que el que vol ja, o sigui, després de 15 mesos que estem parlant de només del que són els increments salarials, que a més les propostes que li han fet als sindicats ja són unes propostes finalistes perquè són unes pujades molt minces, resulta que ara s'ha despenjat la patronal, en què el que vol fer a canvi de parlar dels temes aquests d'increment salarial és obrir tot el conveni, o sigui, negociar tot el conveni. Si en 15 mesos hem sigut incapaços d'arribar a un acord en els temes dels increments, sinó dels endarreriments, o sigui, que inclús els van proposar 4 anys, o sigui, a terminis, com que diu, pagar el tema dels endarreriments, o sigui, si en aquest tema, que són 15 mesos de negociació sense arribar a cap conclusió, entenem que si tenim que obrir tot el conveni amb la quantitat d'articles que té, serà impossible arribar a acord. El que passa que la sospita és que la patronal sigui el que vol, és això, no arribar a un acord, o si arriba a un acord, deixar tan malmès el que és el conveni del metall, en poques paraules, que s'apropi més a el que és l'Estatut dels Treballadors a el que és avui dia el que tenim amb el conveni del metall, no? Llavors, ante la impossibilitat d'arribar a acords del desgovern que hi ha a la patronal, que dona la sensació que no mana ningú, o que almenys ho fan fer com a estratègia per no arribar a cap acord, al final ens hem vist obligats a fer aquest tipus de mobilitzacions que al final culminaran en el que és les vagues del dia 29 d'abril i el dia 6 de maig. Compañeros y compañeras, todos a la huelga.